L'estiu de 1983, la jornada laboral a Espanya es va fixar en 40 hores. Les nostres jornades, els nostres convenis col·lectius, existen en aquell moment, molt poquet d'ells fixaven jornades inferiors a les 44 hores. La llei ho deia així. La durada màxima de la jornada ordinària de feina serà de 40 hores setmanals de treball efectiu. Però hi va haver empresaris reticents a aplicar aquesta jornada i els treballadors anaren a la vaga. Y la verdad que fue un éxito, porque informamos mucho, había mucha reivindicación. Yo creo que los sindicatos estábamos todavía consiguiendo muchas reivindicaciones, que ahí están. 41 anys han passat ja i de llavors ençà la jornada laboral a Espanya no s'ha tocat. Llevat de convenis específics, l'Estatut dels Treballadors manté les 40 hores. Hay muchos ritmos de trabajo que van muy por encima de lo que un ser humano casi puede aguantar. I això, diuen, ha de canviar. Són les 35 hores de fa temps. Hay ya, como diría yo, materia suficiente para que no sea una utopía. I posen d'exemple països del nostre voltant, on s'ha anat reduint la jornada laboral. Tenim França molt a prop i és un referent important. Ja fa estona que tenen les 35 hores. També havia de passar no sé què a França. França té molt de problemes, però no són els de les 35 hores. El Ministeri de Treball calcula que la reducció de la jornada laboral beneficiarà fins a 12 milions de persones que encara fan feina més de 37 hores i mitja a la setmana.